Benvinguts i benvingudes a l'entrevista. Ja ha començat la campanya electoral i per això hem convidat avui a Junts per Molins. Ha vingut el número 1, Ramon Sánchez, i la número 2, Eva Folquer. Bona tarda, com esteu? Molt bona tarda. Bona tarda. Expliqueu-me, ara ho deia, ha començat la marxa enrere per les eleccions municipals. Quins actes teniu previstos? Com la porteu? Home, la portem amb molta intensitat, amb moltes ganes, perquè en definitiva estem davant d'una oportunitat única de tornar a reeditar el lideratge que Molins de Rei porta arrossegant els darrers anys amb Junts per Molins. Per tant, un objectiu que creiem que el tenim a l'abast, ho estem fent de la millor manera possible, com sabem fer les coses, amb molt d'optimisme, moltes ganes, i sobretot tenint un equip al darrere molt ferm, amb moltes ganes i amb molta empenta. Bueno, sí, una miqueta això que diu el Ramon. Una de les coses que fa gràcia, no?, és ja ha començat el compte enrere. Per nosaltres el compte enrere ja fa molts dies que està posat en marxa, així que a part de molt encoratjats i amb moltes ganes, ja començava a estar una miqueta cansats també. Ara també suposo que comencen a plantejar-se possibles resultats. Com s'imaginen? De fet, quan va venir aquí a l'altra entrevista de candidat, ja li vaig preguntar com s'imaginaven els possibles resultats, els possibles panorames de l'Ajuntament el dia després de les eleccions. Després de les eleccions generals també, com s'imaginen ara aquest panorama postelectoral? Jo crec que les eleccions generals són un escenari i les eleccions que se'n plantegen ara és un escenari totalment diferent. Estem parlant de Molins de Rei, d'això és el que decidirem el proper 26 de maig. Per tant, aquí del que es tracta és d'escollir aquella persona, aquell projecte que creus que millor defensarà els interessos de tots els molinencs i les molinenques. Nosaltres, en aquest sentit, som optimistes. Així la gent també ens transmet aquest optimisme. Jo parlo amb moltíssima gent, em para molta gent i realment ens comenta que creuen en el nostre projecte, que som gent fresca, que aquesta renovació també ens ha anat molt bé per impulsar una nova manera de fer a través de la professionalitat, i això és el que nosaltres també hem volgut impulsar amb aquesta candidatura i la gent també ho està valorant de forma positiva. Jo, per la meva part, diria, penso que som un equip guanyador. Per el moment no pensem en pactes. Sí que és cert que la gent té aquesta tendència, no? Quan et troba pel carrer, el primer que et pregunta és això. Escolta, pactareu, no pactareu? Francament, ara penso que no és el moment de pensar en pactes. Nosaltres sortim amb un projecte, anem a renovar l'alcaldia, n'estem segurs i no pensem en una altra cosa. O sigui, si s'ha de pensar en pactes, serà algo que farem a partir del dia 27. No volen parlar de pactes, però perdoni que insisteixi, perquè les diverses forces polítiques que han anat passant per aquí, bastantes, han criticat sobretot el pacte sociovergent dels últims mandats. I m'agradaria saber quina és la seva posició, perquè inclús ha vingut Antonio Valverde, el cap de llista del PP, i ha dit que ell se sentiria, per exemple, ben còmode treballant amb vostès per la ideologia que semblen compartir. Miri, jo crec que nosaltres tenim molt clar que guanyarem les eleccions. Nosaltres tenim molt clar que som un projecte guanyador i que anem a per l'alcaldia. D'això no estem convençuts. A partir d'aquí, pactes, no ho sé, perquè jo preguntaria qui vol pactar amb nosaltres. Perquè si escolto les diferents formacions polítiques, jo crec que només pot haver-hi una força que hagi dit que està disposada a pactar amb nosaltres. Ha sigut el Partit Socialista que ha dit que té com possible soci a Junts per Molins. Nosaltres no ens hem pronunciat mai. Nosaltres el que diem és que volem un projecte sòlid per Molins de Rei i volem un projecte que tingui una mirada llarga i una mirada de futur. A mi no em preocupen els noms dels meus socis. A mi em preocupen, sobretot, que el projecte que s'assumi al projecte de Junts per Molins sigui un projecte que posi la mirada en una mirada llarga, amb una mirada que comparteixi els objectius i els projectes que nosaltres presentem per Molins de Rei. Perquè són projectes que sobretot volen mirar el futur, volen mirar sobretot el nostre jovent, els nostres infants. Si algú s'assuma en aquest projecte, que compti amb Junts per Molins. Però nosaltres tenim clar que volem liderar la política del nostre municipi i que, en definitiva, ja veurem a partir del 27 de maig com s'acaba succeint tot. Perquè veig que tothom diu moltes coses, però després les realitats que ens pertocarà negociar seran unes altres. Per tant, tenim clar quin és el nostre objectiu, que és parlar de Molins de Rei i aconseguir que el futur govern sigui un govern fort, un govern estable, amb ganes de treballar
i que tingui, sobretot, consciència de govern. Això també per mi és molt important, que els partits que s'assumin en aquesta nova etapa tinguin la voluntat de tenir aquesta consciència de govern que és important, consciència institucional i, en definitiva, ganes de treballar per Molins de Rei. Bé, entenc doncs que el trencament del pacte que es va fer aquest últim mandat ha deixat de ser eficient o important per vostès. Vull dir, em refereixo, ja no farien un govern independentista, per exemple, sinó intentarien tirar endavant un govern per tirar endavant el seu projecte. I ara anem. Aquest projecte, quin és? Perquè van presentar diversos eixos de treball, diverses propostes, i una d'elles en el seu acte de campanya era l'habitatge. Vostès destacaven que volien promoure l'habitatge de lloguer públic. Quines mesures tenen previstes per als molinencs i les molinenques en aquest àmbit? Doncs, bueno, just aquest matí hem fet un acte on hem explicat als associats i als militants on tenim pensat destinar l'habitatge públic, principalment de lloguer. Hem proposat, i és una cosa que ja estava molt planificada, fer habitatge a la plaça de la Llibertat, on també hi haurà un pàrquing soterrat, que també serà un pàrquing, tenim la intenció que sigui un pàrquing rotatori públic. També farem el carrer del Molí i també, evidentment, el barri de les Guardioles. Pensem que és important i necessari per Molins de Rei arribar, com a mínim, a la xifra de 100 pisos de lloguer en habitatge social. És una fita que ens hem plantejat i que a vegades fins i tot ens diuen, ostres, és una xifra ben alta. Si mirem una miqueta al voltant, el que tenim, hi ha poblacions que fins i tot parlen de xifres de 1.000. Vull dir que és algo realment que hem de tenir molt en compte, que és molt necessari i que sembla ser, doncs, que és un projecte de futur a tots els barris de Molins de Rei, però principalment a tot l'eix del Baix Llobregat, és algo que se n'està parlant molt. Nosaltres estem ja ningú se'n recorda, de que aquests habitatges que podrem dur a terme a la plaça de Llibertat estaven ubicats a la plaça 1 d'Octubre i eren pisos d'habitatge lliure. Per tant, nosaltres vàrem desqualificar aquella torre, que era una planta baixa més 10, per tant, si vostè s'imagina aquell edifici allà al mig, doncs vam treure allò que realment no tenia que estar en aquella plaça i ho vam convertir en habitatge públic. I habitatge públic de lloguer, perquè si algun problema tenim a Molins de Rei és que no tenim habitatge de lloguer. Habitatge de lloguer i sobretot habitatge de lloguer social, per la gent gran i per la nostra gent jove. Per què? Perquè, i ara m'ho estic donant quan ho veus des del càrrec d'alcalde, t'atura molta gent gran, sobretot, que veus que tenen grans problemàtiques. Això quan ets regidor no ho veus tant, no se t'apropa tanta gent gran, però ara amb aquest nou càrrec sí que és veritat que ho veus molt més i veus que molta gent gran doncs, pateix, gent que viu en casa on tenen moltes escales, on encara l'accessibilitat doncs, no és la correcta per la seva edat i que tenen problemes per sortir a casa seva. I això és el que hem d'aconseguir, tenir pisos per gent gran, pisos que realment donguin resposta a la necessitat de la gent gran. I també per la gent jove, perquè la gent jove no té on emancipar-se, no té on començar el seu projecte de vida fora de casa, i per tant que puguin tenir uns pisos on poder començar la seva vida d'una manera independent, on començar a veure el món des d'una altra mirada, creiem que hem de fer aquest acompanyament per tal de que no tinguin que marxar de Molins de Rei, perquè si som conscients que la nostra gent gran cada vegada en tindrem més, si els fills acaben marxant de Molins de Rei, cada vegada més haurem d'aplicar més polítiques socials per tal de gaudir o procurar perquè la gent gran doncs, tingui una bona vida. Si podem aconseguir que la gent jove estigui a Molins de Rei, segur que la gent gran estarà millor acompanyada i segur que entre tots podem fer polítiques que comportin doncs, actuacions que per la gent gran i que puguin continuar sobretot vivint a casa seva. De fet, també parlen per la gent gran de la construcció d'un casal, és així? Mm-hmm. Podrien explicar una miqueta què consisteix aquesta proposta? Aquest casal que hem proposat és, ja que en el nostre programa tenim la definició ferma de construir la residència, en aquesta antiga residència, la residència actual, que és una residència petita i que és un edifici emblemàtic de Molins de Rei,
el que faríem és fer-hi un casal d'avis, que també és molt demandat fa molt de temps, en el centre, i a més fer-hi pisos tutelats també. És important, pisos tutelats per a aquella gent doncs, que no es val per si sola i que realment necessita un espai on se'ls pugui cuidar i on es pugui estar per ells. Per tant, seria ja un edifici que està destinat actualment a la gent gran, però que a més ara doncs, hi donaríem cabuda doncs, a tota aquesta gent que demanda un casal d'avis i que a més pugui haver-hi gent que hi visqui. Sí, de fet, parlen de dignificar espais pels infants, els joves i la gent gran. Quins altres espais tenen en ment, a part dels que m'han comentat ja, per exemple, per destinats a habitatge, i què hi volen fer-hi? Doncs miri, per la gent jove, sobretot el que hem planificat és la reconstrucció del que seria el Mòdul C, que nosaltres definim el Molí Jove, a la plaça Octubre, a l'edifici annex de la biblioteca. Per què? Perquè doncs, necessitem trobar un espai on la gent jove pugui dur a terme les seves activitats, els seus serveis, i per tal que pugui tenir un espai on se senti que és el seu espai, que és el seu espai de referència. I el Molí Jove, amb aquestes tres plantes que tenim, estem convençuts que podem donar resposta a gran part de les problemàtiques de la nostra gent jove de Molins de Rei. Tres plantes que es dedicaran bàsicament a aules d'estudi, també a poder fer activitats i de forma lúdica o formativa i també poder fer espais per tallers. Per tant, un espai que creiem que conveniar-ho tot en aquella plaça d'Octubre per la gent jove, juntament amb la biblioteca i amb els projectes que també tenim definits per la planta baixa i la planta primera de l'espai del Molí, doncs ens hauria d'acabar conformant un espai sobretot dedicat a la gent jove. Aquest hauria de ser un espai sobretot on la cultura i l'ús de les noves tecnologies hauria de tenir una presència molt més evident. Dintre d'aquestes mesures que estava explicant el Ramon, nosaltres partim de la base de que hem de pensar en Molins 2030. És evident que tot ens porta al món de la tecnologia i pensem que hem de fer un pas endavant i hem de fer un esforç significatiu envers aquest tema. El fet de que a la plaça 1 d'Octubre hi tenim la biblioteca amb dos espais realment molt potents per poder-hi fer coses que ens introdueixin dintre d'aquest món. Nosaltres plantegem fer el projecte Molins Forte, que és un projecte d'innovació, un centre d'innovació tecnològica 4.0, conjuntament amb aquest edifici destinat a la gent jove, on hi pensem principalment fer tallers destinats també al tema de tecnologies, com poden ser el Booktubers, que és una cosa que ens arriba moltíssim i que últimament té molta demanda, doncs ja hem començat a mirar una miqueta com destinar i com poder otorgar aquest espai i vincular-ho una miqueta a tot. Si poguéssim arribar a fer aquest centre d'innovació tecnològica on no només introduiríem la tecnologia a nivell comercial, per exemple, per poder dinamitzar el comerç a través de les tecnologies, sinó que podríem donar cabuda a les empreses, evidentment, i poder d'alguna manera empoderar a la ciutadania doncs, del tema de la tecnologia, que és algo que moltes vegades sembla que està molt a l'abast per tothom, però que realment hi ha molta gent que no té la sort o que no té les possibilitats i nosaltres voldríem realment arribar a tota aquesta gent també. Per tant, penso que tots aquests espais que podríem tenir destinats i ubicats en un mateix eix, estaria tot en allà i que realment pensem que pot tenir una sortida realment important. Possiblement seria el que hem definit com l'espai del coneixement, coneixement cultural, coneixement també de les noves tecnologies, un espai que creiem que ha de ser un espai de centralitat per Molins de Rei. Després també parlen de la reforma d'altres altres zones de l'espai públic. Podríem destacar quines han pensat? Perquè em sembla recordar que van pensar a connectar tots els eixos comercials de la vila. Nosaltres creiem que a través de l'urbanisme es poden fer moltes actuacions per tal de dinamitzar el comerç. Creiem que el que s'ha fet amb l'arranjament del carrer de Baix o amb el doctor Barraquer, o precisament per exemple, que era la plaça del Palau, on abans teníem un aparcament i això ens ha fet dinamitzar molt més el nostre comerç en aquest espai, doncs hem de continuar treballant a través de l'urbanisme per dinamitzar el nostre comerç. Parlàvem precisament també del Ram de la Granja. El Ram de la Granja és un espai que ja porta pràcticament 20 anys, que no s'ha tocat i que per tant necessitaria un arranjament per tal d'apropar els diferents eixos comercials de Molins de Rei i que fossin com un tot, un tot. Aquesta és la nostra voluntat, que a través de les diferents places del nostre municipi, aconseguir que hi hagi diferent activitat
cultural durant tot l'any per tal d'apropar la gent a conèixer diferents espais del nostre municipi. Som conscients que també l'actuació que hem de fer a la carretera, en aquest primer tram que comença properament des del passeig del Draplè fins a la plaça de Bàscula, el que pretén sobretot és unificar el nostre municipi, apropar-lo, que el barri del Canal i el barri del Centre Vila doncs, sigui més una continuació i que la gent tingui aquesta interacció dels diferents espais del nostre municipi per tal d'apropar-se a cadascun dels barris. Creiem que a través d'aquest urbanisme podem arribar a connectar molt més els eixos comercials i amb diferents actuacions que hem d'anar fent amb diferents carrers, com ja hem fet aquests anys, on realment la transformació urbanística de Molins de Rei doncs, està molt gran. Jo penso que l'altre dia el Ramon va presentar molt bé en el debat que es va fer sobre que va promoure Vot Molt. Una de les coses que nosaltres vam plantejar en aquest debat és el pla dinamitzador de comerç i mercat. Dintre d'aquest pla dinamitzador, i hem treballat bastant, hem dividit tot aquest pla en diferents eixos. Un d'ells era l'urbanístic, evidentment, el tema de mobilitat. Són coses realment que són molt importants per arribar a un traçat consolidat, que estigui ben fet, que doni oportunitats, que dinamitzi. Aleshores, penso que tot això és una cosa que s'ha de tenir en compte a l'hora de parlar de totes aquestes reestructures que volem fer. Evidentment, són també models de vila. Hem de pensar en quin tipus de vila volem, si volem una vila transitada o no, per exemple, i tots aquests eixos comercials que tenim a través de la proposta que tenim de treballar colze amb colze amb el que són associacions comercials i associacions, direm, de les persones, arribar als comerços, arribar a la gent de peu, aviam una miqueta què és el que ells volen i el que demanden. Vull dir, al final el teu model de vila defineix una miqueta com aquells eixos s'acabaran unificats d'una manera o d'una altra. Nosaltres volem donar veu a tothom, que ens diguin, evidentment, quina seria la millor possibilitat per tot això. Una de les coses que t'has de plantejar és si vols això que et deia, no? Una vila transitada o no, si volem que els cotxes hi transitin mentre els nens hi passegen. Vull dir, són coses que et definiran aquest model, aquests eixos comercials, i acabaran fets d'una manera o d'una altra, però sempre basat en les necessitats que ens arribin a través de totes les associacions, evidentment, que hi estan implicades. I per això també era important, com comentàvem abans, poder fer la plaça de la Llibertat a aquesta zona d'aparcament. Per què? Perquè el que volem és que la gent de fora de Molins de Rei vingui a Molins de Rei a comprar. Volem recuperar aquell esperit de fa temps on Molins de Rei era el centre neuràlgic en quant a les compres del Baix Llobregat. Això és el que nosaltres volem continuar treballant perquè aquesta realitat doncs, sigui una aposta ben clara i definida de Junts per Molins. Nosaltres això ho farem amb les entitats del comerç per tal de poder apropar-nos a totes i cadascuna d'elles i poder generar el màxim d'optimisme i el màxim d'oportunitats pels nostres comerços. Hi ha una part també que és important destacar, el que seria la pota sud d'entrada a Molins de Rei, des del polígono Pla, i sobretot les dues rotondes que han d'haver-hi a Molins de Rei, a la Gravera i sobretot al barri de la Granja i al pont de Molins de Rei. És important aquest objectiu. I Junts per Molins, que hem aconseguit quan tothom ho demanava però ningú aconseguia entrar a la zona 1, nosaltres estem convençuts que aquest proper mandat aconseguirem que Foment doncs, dugui a terme aquestes dues rotondes. Som garantia de fer que les coses s'acabin fent i per tant nosaltres estem convençuts que aquesta pota sur que hem de fer, que haurem de pagar nosaltres amb una gran part del nostre finançament, hem de comprometre aquestes administracions a que aquest període d'execució d'aquests projectes no s'allargui en el temps. Nosaltres ja hem començat a parlar amb Foment per tal de que una vegada hem solucionat els problemes que hi ha, sobretot amb la fauna que transita pel riu Llobregat, i hem acabat de solucionar com encaixem aquesta rotonda de la Gravera de l'autopista de 23 fins també a l'entrada de la 2. Recordem, no és menor, som l'únic municipi del Baix Llobregat que no té accés directe a la 2. Algun dia algú haurà d'explicar per què no ho som. Però nosaltres aquí en definitiva aconseguirem que aquest enllaç des de Molins de Rei fins a la Tobia A2 doncs, sigui una realitat. Per tant, estem convençuts que a nivell urbanístic la transformació també de Molins de Rei serà molt gran en els propers anys. Tenim també la variant de les Guardioles, que no serà menys. Vull dir que si arribem a aconseguir fer la pota del Pla i més la variant de les Guardioles, penso que a nivell de mobilitat de Molins
quedarà realment més adequada del que està, o com a mínim més arranjada, perquè totes les entrades i sortides de Molins de Rei es faran de manera externa i Centre Vila quedarà una mica alliberat de tot això. Per tant, penso que ens podem plantejar a través d'aquestes variants quin tipus de model de vila volem, si és més o menys transitada. Una de les coses que també ens plantegem i que volem posar en marxa és Molins 30, no només Molins 2030, sinó Molins 30. Estem pensant d'introduir aquest concepte perquè dintre de la vila només es pugui circular 30 km hora. Aleshores, són coses que a poc, a través igual d'aquest pla dinamitzador, podem arribar a treballar moltíssims eixos diferents de la vila de Molins de Rei i que al final ens acabarà definint quin model acabarà sent. Parlem d'urbanisme i mobilitat, del pla dinamitzador, però també preveuen un pla integral d'accessibilitat. Aquest, em podrien destacar en què consisteix? Perquè crec que també parlen d'augmentar les zones verdes, per exemple, a la vila. Sí, nosaltres creiem que a Molins de Rei hem de continuar treballant amb aquest pla d'accessibilitat perquè encara hi ha zones on realment la nostra gent no pot accedir-hi. I per tant, nosaltres ens comprometem a acabar de fer aquest pla de dinamitzar sobretot aquests llocs on encara no hi ha molta gent que no pot accedir per tal de que ho puguin dur a terme. Som conscients que hi ha molta feina a fer encara i en diferents àmbits, també, per exemple, amb les persones cegues hem d'intentar que puguin arribar a tot arreu trobant els seus àmbits de reconeixement i per tant de poder arribar als espais. Aquesta és una feina que ens queda encara de llarg recorregut, però hem de ser una vila accessible, una vila inclusiva i una vila, en definitiva, que generi oportunitats per a tothom. Hi ha molta gent que no les pot tenir i, per tant, els propers anys estem convençuts que podem dinamitzar el seu i podem, sobretot, millorar la seva forma de viure. Hem començat dintre del nostre programa, vam tenir la sort que una associació es va posar en contacte amb nosaltres i vam poder, d'alguna manera, tenir coneixement de totes aquestes mancances. Tots parlem d'inclusió, tots parlem de que hem d'intentar facilitar a la gent que més ho necessita, però alhora realment que t'hi poses a treballar et dones compte que hi ha tot un món darrere que desconeixes. Penso que hem de fer molta conscienciació, social, sobretot, perquè la gent sigui conscient de totes aquestes mancances, perquè jo mateixa personalment ho dic, hi ha moltes coses que fins ara no tenia coneixement de les limitacions que poden arribar a suposar certes estructures que pugui haver al carrer. No? Clar, evidentment, com que tu no pateixes, no ho saps, no? Però realment hi ha tota una feina molt gran darrere de totes les activitats, de totes les actuacions que s'han de fer per donar cobertura a tota aquesta gent que realment ho necessita. Penso que nosaltres ens hi hem de posar, Junts per Molins s'hi ha de posar molt fermament amb aquesta aposta i realment crec que és de trobar l'espai per poder treballar amb aquestes associacions i que siguin ells qui realment ens guiïn cap a on hem d'anar. Pensi que, en aquest sentit, nosaltres el plantejament que tenim és un plantejament on anem cap a l'excel·lència. I en aquesta excel·lència incloem a totes les persones de Molins de Rei. Jo, precisament, quan parlem d'un edifici que és emblemàtic, que és nou, que hem generat, com és la nova biblioteca, el nou espai al Molí, quan em vaig reunir amb l'arquitecte, li vaig parlar d'escolta'm, i per tema de senyalització amb persones amb ceguesa, què farem per ells? La resposta va ser com si sentís, no sé, una cosa estranya. Vaig dir, escolta'm, hem d'intentar que totes les persones que vinguin a la biblioteca tinguin la seva oportunitat i puguin accedir a un mostrador, a un espai on ser atesos. No s'ho havien plantejat. Per tant, també hem d'incloure que tots aquests projectes que a Molins de Rei hem de desenvolupar, tots aquests àmbits d'actuació, hi siguin presents. Perquè la nostra voluntat és la de tendir sempre cap a l'excel·lència. Només quan ens marquem com a objectiu l'excel·lència serem capaços de dignificar encara més la vida de les persones. Després, pel que fa a l'educació, vostès també tenen una posició clara i és que volen apostar per un pla educatiu d'entorn. En què consisteix? Què significa un pla educatiu d'entorn?
Pla educatiu d'entorn, doncs, quan parles d'educació, normalment tenim tendència a pensar en escoles. Tothom pensa en escoles o en instituts només, no? Però penso que l'educació va una miqueta més enllà. L'educació és tot allò que fan els nostres fills o els nostres joves a tots els nivells, estan contínuament aprenent. Les extraescolars haurien de ser educatives i tot allò que fan una vegada han sortit de l'escola. L'educació no es limita només a les hores que estan dins d'una escola, sinó tot el que fan fora. En aquest pla educatiu, per exemple, nosaltres introduirem el concepte que és Esport 360. Esport 360 és un projecte que parla d'educar a través de l'esport. Jo el dia de la presentació ho deia, no? A tots els espais esportius de Molins de Rei normalment hi trobes pancartes o cartells que diuen escola. I però moltes vegades quan coneixes realment el funcionament d'una associació esportiva, veus que realment és una associació esportiva, fan esport i el que més treballen és la competitivitat, no? Però penso que l'esport pot arribar a educar en molts altres aspectes. Per nosaltres és important, doncs, que tots aquests valors que pot aportar l'esport i que es pots treballar a través de les entitats esportives puguin educar en els nostres infants i en els nostres joves. Tothom sap quan va a un camp de futbol, el pitjor no passa dintre del camp, passa fora del camp, passa a les grades, no? I penso que és important treballar aquest aspecte perquè també és educatiu. Per tant, Esport 360 pretén, per exemple, un dels conceptes o de les bases principals que volem introduir és el servei de coachings. És una cosa que està realment molt de moda i que molta gent intenta introduir dintre de la seva activitat. És un requeriment que és car. Les associacions esportives de Molins de Rei moltes vegades s'ho plantegen però no ho poden gestionar per un tema econòmic. Nosaltres volem, a part de que, evidentment, Molins de Rei ja té unes àrees esportives realment ben treballades i tenen espais dignificats per fer esport, la gran majoria, tot i que som conscients que encara queden esports que no estan al nivell que haurien d'estar en quant a espais, el que volem oferir és aquest servei, que ells puguin, a través de l'Ajuntament, si nosaltres renovem l'alcaldia, proposarem aquest servei de coachings per totes les entitats esportives, perquè puguin treballar aquest aspecte més educatiu per als nens, pels joves o fins i tot pels grans. Potser amb els pares, fer sessions amb els pares, potser amb els entrenadors. Vull dir, hi ha una part educativa que hem de treballar a través de l'esport. Tots els nens, gairebé tots, fan esport. Per tant, és aquest pla educatiu el que faria seria treballar no només amb seguir ajudant i donant suport a tot el que són les escoles de Molins de Rei, evidentment, però també intentar seguir educant fora de l'horari lectiu, per dir-ho d'alguna manera. Per altra banda, canviant de tema, el dia que van fer el seu acte de campanya central, van destacar que hi ha algunes zones de Molins de Rei amb indicis de delinqüència, de delictes, i van proposar que es plantejaven o que estudiarien instal·lar càmeres de seguretat en aquestes zones. Aquesta mesura, quines zones preveu, o sigui, quines zones tenen en ment o... Expliquin-me, perquè em sembla, personalment, que és una mesura força novedosa. S'està utilitzant en altres municipis, d'això ens hem anat fixant, perquè som conscients que tenim una problemàtica i que, evidentment, el risc zero no existeix. I quan tu entens que el risc zero no existeix, el que has de fer és, com a mínim, tendir cap al risc zero. Com ho fas? Doncs intentant posar aquestes càmeres per tal de controlar, i que són càmeres que ens poden donar molta informació en molts àmbits. I això ens permet, doncs, ser coneixedors de qui visita Molins de Rei, quanta estona hi ha, per tant, també hi ha informació que a vegades també la pots acabar utilitzant envers a fer accions comercials, i també per vigilar, doncs, quins cotxes a vegades freqüenten Molins de Rei i quin tipus de persones són. Això és un àmbit que s'està utilitzant, com deia, a altres municipis i que ens permet, sobretot, doncs, tenir aquesta vigilància per tal d'intentar que la seguretat sigui més present a Molins de Rei. Som conscients que tenim una Guàrdia Urbana que no té tots els efectius que hauria de tenir, no perquè l'Ajuntament no posi tots els esforços, sinó perquè, doncs, hi ha diferents situacions en el dia a dia que així fan que no tinguem tot el
el servei de Guàrdia Urbana disponible, però en definitiva hem d'anar utilitzant les noves tecnologies per tal de que aquelles noves actuacions que es poden dur a terme sense necessitat de tenir un agent, doncs ho puguem utilitzar. Per tant, nosaltres creiem que aquesta eina és molt útil, que l'hem d'utilitzar el millor possible. Hem de ser conscients que haurem d'anar veient juntament amb Guàrdia Urbana per veure quins són els llocs on s'hauria de posar, sent conscients que també, que evidentment la gent que es dedica a robar sap perfectament com doncs saltar-se aquestes propostes que tu pots anar posant. Però cada vegada els hi fem més difícil, cada vegada els anem tancant més el cercle. Per tant, del que es tracta és de tenir, un, presència policial a les nostres carrers, també la policia de proximitat, un dels àmbits que nosaltres volem continuar desenvolupant perquè hi hagi aquesta comunicació fluida tant amb la ciutadania o les accions de veïns com també amb la nostra Guàrdia Urbana, per tal de que al final el ciutadà que coneix el dia a dia el seu àmbit d'actuació doncs hi hagi aquesta relació i que ens puguin anar informant de què passa. El cas més rellevant i que hem tingut ara doncs una incidència més gran a Molins de Rei ha estat el cas del carrer Carril amb la casa ocupada. Aquí, a través de, també de parlar amb la ciutadania, hem intentat doncs veure com realment podíem solucionar aquesta preocupació que hi havia a Molins de Rei, un carrer, una casa on havia estat ocupada, on hi havia molta gent que venia de Barcelona, gent que es dedicava a delinquir a Barcelona, que venia a dormir a Molins de Rei i que, per tant, havíem de ser àgils a l'hora de transmetre aquesta informació als cossos pertinents i de fer veure que, treballant de manera conjunta amb altres administracions, doncs podíem desenvolupar una solució per Molins de Rei. Treballant amb Mossos, treballant amb el jutjat de Sant Feliu i també treballant, com no, amb Guàrdia Urbana, vam acabar de solucionar un problema que preocupava. Més de 130 denúncies es van dur a terme a Molins de Rei per tal de poder veure què passava amb aquesta casa. I amb aquesta actuació, sobretot de coordinació amb la gent, va ser quan ens van avisar ràpidament de que estaven pràcticament al cap de 2 dies ocupant una altra casa. Aquí va ser també una actuació directa, ràpida, amb Guàrdia Urbana, on vam poder doncs solucionar un problema que podia cronificar-se i que podia ser evident també al nostre municipi. Per tant, l'àmbit de la seguretat és un àmbit en el que hem d'actuar de manera ferma i hem de transmetre aquesta seguretat a la ciutadania i que Molins recuperi el que ha sigut sempre, una vila segura i una vila on poder gaudir de la vida de cadascú. Després, quins altres eixos o propostes té Junts per Molins per la vila? Suposo que voldran comentar també, per exemple, cultura o esports, ho hem parlat una mica relacionat amb educació. Què més els agradaria destacar que creuen que necessiten saber els molinencs i les molinenques? Penso que, per exemple, parlar de Junts per Molins és parlar d'empresa. L'aposta ferma que hem fet els darrers 8 anys amb el tema d'emprenedoria ens ha dut a liderar a nivell nacional el tema d'emprenedoria. El tema dels ajuts ha sigut ferm des del principi i això ens ha portat doncs, a liderar totes aquestes actuacions que s'han fet des de l'Ajuntament, recordo, els últims 8 anys, que no és menyspreable. Després, el tema dels ajuts als autònoms, hem reduït la taxa d'atur des del 2015 fins ara amb un 43%. Som també líders en aquest aspecte i, per tant, Junts per Molins seguirà apostant fermament pel tema d'empresa. Hem creat la OAE, que és l'Oficina d'Atenció a l'Empresa, on ara hi tenim persones que d'alguna manera apropen l'administració a les empreses i que d'alguna manera, amb un sol interlocutor, les empreses són capaces de gestionar tot aquell paperàs que han de fer per poder gestionar el dia a dia de la seva empresa. Seguirem liderant el tema d'emprenedoria, però ara ens hem proposat fer un pas endavant i volem, doncs, ja que gestionem l'emprenedoria amb aquesta excel·lència, portar-ho al terreny social. El que hem proposat és fer emprenedoria social. I què és emprenedoria social? Doncs construir un teixit ferm i donar d'alguna manera
més suport a l'emprenedoria, que d'alguna manera retorni a la gent de la vila alguna cosa. Emprenedoria social és, a través del teixit d'associacions de la vila, poder repercutir i poder donar alguna cosa a la gent més vulnerable. Una de les idees principals, no?, que ens deien, bueno, per entendre què és emprenedoria social, posa'ns un exemple, perquè a vegades és difícil d'entendre, no?, el concepte. Doncs imagina't si tu volguessis fer una empresa de missatgeria local. Algú que des de la empresa vol enviar una cosa a la zona de la Font dels Casats. Doncs podries fer-ho a través d'alguna associació de la vila, doncs, que pogués fer aquest servei. Estaries donant un lloc de feina, per exemple, a aquesta gent més necessitada a nivell local, i també estaries posant ajuts en emprenedoria a nivell municipal, a nivell local, i fer projectes que vinculin una miqueta tot això. A part de l'emprenedoria social, doncs, no sé, penso que hauríem de parlar també del tema de cultura. Una de les propostes que hem fet és Torre Ferniani, fer aquesta recuperació d'aquesta casa i fer-hi el Consell de les Arts i de la Cultura de Molins de Rei. Penso que s'hi havia de donar un espai, era una cosa que es reclamava feia molt de temps, i allà, doncs, que s'hi poguessin fer, doncs, exposicions, trobades de totes les associacions vinculades a nivell cultural, a nivell de les arts, i d'alguna manera, doncs, que tinguin aquest espai on poder fer la seva activitat. Per nosaltres hi ha un projecte que també som conscients que els propers anys ja haurem de fer front, i que el tenim des de Junts per Molins molt al cap. És Molins de Rei ja té actualment 12 empreses destinades a la indústria auxiliar del sector del vehicle elèctric, i on tenim precisament l'empresa líder europea en construcció de motos elèctriques. Per tant, tenim un coneixement i una potencialitat dins d'un futur que ja comença a ser un present, que és el vehicle elèctric. Apostar perquè Molins de Rei sigui un hub del vehicle elèctric és el que nosaltres pretenem per aquests propers 4 anys. Som conscients que hi ha empreses molt fortes a Molins de Rei que ens poden ajudar totes i cadascuna d'elles a crear aquestes sinergies per tal de que puguin desenvolupar projectes que des de Molins de Rei s'apropin al món. Creiem que a Molins de Rei tenim molt de potencial en aquest sentit, les empreses que han vingut de fora a Molins de Rei a instal·lar-se a Molins de Rei, per tant, hem de continuar en aquesta línia, ser tractors de potencial, sobretot en indústria que tingui a veure o que sigui referent en el mercat del vehicle elèctric. És una aposta, com deia, que és un present. L'altre dia parlava amb un empresari que havia aixecat 3 mesos a la Xina i deia que el pensament que ja tenen els xinesos en quant al vehicle elèctric, doncs, és molt gran, i que ells són conscients que en menys de 10 anys el vehicle elèctric inundarà totes les ciutats del món. Per tant, que des de Molins de Rei puguem tornar a ser referents en quant al vehicle elèctric, quan ja ho som dintre de la nostra comarca del Baix Llobregat amb el vehicle convencional, doncs que ara des de Molins de Rei puguem liderar aquestes polítiques per tal de poder atraure noves empreses del vehicle elèctric, doncs és fonamental també pel desenvolupament de Molins de Rei. Parlava l'Eva de que hem reduït pràcticament un 43% a l'ocupació a Molins de Rei. Hem de ser tractors d'això. Hem de ser tractors a través de l'empresa de crear ocupació a Molins de Rei. Ho hem fet i continuarem lluitant per fer-ho. Quan les empreses s'instal·len a Molins de Rei, generem riquesa. Quan generem riquesa, generem ocupació. I quan la gent treballa i viu a Molins de Rei, vol dir que tenim futur. I en quant a la cultura, jo crec que toca donar-li una volta a la cultura a Molins de Rei. Crec que toca fer aquest Consell d'Experts on realment hi hagi un clar pla director de cap a on anar la cultura a Molins de Rei. No pot ser que des de la instal·lació de la democràcia pràcticament no hagi repetit cap regidor com a regidor de cultura. Això vol dir que cada vegada que hi ha un mandat diferent, hi ha un regidor diferent, cada vegada hi ha polítiques diferents i no hi ha una línia estratègica cap a on anar. Quan vaig arribar com a regidor de Fira, vaig tenir molt clar que volia fer un pla estratègic de cap a on havia d'anar la Fira. Ara toca fer un pla estratègic de cap a on ha d'anar la cultura a Molins de Rei. En aquest sentit, crec que apoderar aquests diferents actors, aquests diferents artistes de Molins de Rei que tenen molta potencialitat i que puguin dur a terme aquest pla, que crec que ha de ser la vila, no de partit polític, sinó de vila,
i que hi hagi una línia estratègica clara de cap a on volem anar, crec que és el millor exemple del que podem fer per Molins de Rei. Per últim, penso... se'ns acaba el temps. Deixa una cosa només. Parla de la recuperació dels requesens. És important dir-ho també. Hem proposat fer el centre d'interpretació de Renaixement al Palau de Requesens. I aquests dies una mica ens interpel·laven, no?, amb el tema de que havíem dit que seria el primer. Seguim dient que serà el primer, perquè a Tortosa hi ha un centre d'interpretació del Renaixement, però que parla del Tortosa del Renaixement. Nosaltres volem un centre a nivell nacional, un centre a nivell de Catalunya, on també hi haurà l'oficina de turisme, on volem potenciar diferents àmbits de Molins de Rei a través d'aquesta oficina de turisme. Perfecte. Pregunta molt ràpida. Vostè em parlava de regidoria de Fira, vostè ha estat regidor de Fira, és d'urbanisme. Si entren a govern, tinguin o no l'alcaldia, si entressin a govern, quina regidoria se sentirien més còmodes personalment o els agradaria portar? A nivell personal? És difícil. Sí. És difícil. Jo crec que una vegada haguem guanyat i haguem assentat amb els altres partits que han de governar nosaltres, perquè creiem que realment el govern ha de ser ampli i ha de ser fort, acabarem decidint. Depèn molt de les persones que acabin conformant el govern. Jo crec que aquí sempre hem estat generosos. Creiem i tenim molt clar que la nostra aposta per l'àrea de desenvolupament estratègic és important, és bàsica. Creure en empresa per nosaltres, per tot el que hem explicat, és fonamental, i aquí nosaltres tenim molt a dir pel nostre projecte de vila, perquè en definitiva amb tot el que estem fent, amb tot el que aquests dies estan comentant els diferents partits polítics i el que comentem també nosaltres, evidentment, hem de ser conscients d'una cosa: o som capaços de generar noves oportunitats a nivell empresarial i som capaços de ser tractors d'empreses a Molins de Rei, o tot el que es proposa no es podrà fer. Hem d'aconseguir nous ingressos per tal de que les arques municipals, els ingressos de l'Ajuntament, cada vegada pugin. I han de pujar a través d'empresa, no com alguns proposen, a través de més impostos. Perfecte. Doncs moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Bona sort. Gràcies. I vostès, moltes gràcies per veure'ns. Ho deixem aquí, però ens seguirem veient en els propers dies amb els partits i les forces polítiques que es presenten a les municipals de Molins de Rei. Bona tarda.